Ens hem mobilitzat perquè entenem que aquests pressupostos són uns pressupostos antisocials. L'únic que aconsegueixen és pagar el deute privat als bancs i a les empreses i, en canvi, deixen de mala manera tant l'educació com la sanitat com altres serveis públics. Entenem que la defensa dels drets socials l'hem de lluitar entre tots i totes, i per això hem convocat aquesta manifestació i en tenim diferents convocatòries des de Juntes Podem i des de la plataforma Aturem aquests pressupostos antisocials per defensar que tenim drets i que els hem de guanyar. La campanya d'Aturem els pressupostos és una primera acció concertada de molts sectors socials, d'associacions de veïns, moviments socials com el Front Cívic, sindicats de diverses tendències, intentant posar en evidència que aquests pressupostos són insuportables. No ens trauran de la crisi, no permeten a la gent que visquem en dignitat i, per tant, cal aturar-los abans que empobreixin més el país. Hay que luchar, es necesario. Nosotros ya, por suerte, pues tenemos nuestra jubilación, pero detrás están nuestros hijos, nuestros nietos. ¿Qué será de ellos? Y los políticos no piensan. ¿Qué será de sus hijos, de sus nietos? Ellos no piensan, ni siquiera en sus padres. Nos recortan las pensiones. Muchísimos jubilados estamos soportando, ayudando a nuestros hijos y nietos gracias a nuestras pensiones, y nos las quieren recortar. No saben que mucha gente vive gracias a estas pensiones exiguas que tenemos y aún las quieren recortar. S'ha fet un intent de que realment estigués tothom en aquesta convocatòria, perquè entenem que és la defensa de tothom, o sigui que tothom ens hem de posar d'acord per poder defensar aquests pressupostos. El que passa és que sempre hi ha alguns problemes i, bueno, jo crec que, o sigui, evidentment, amb aquest nou de codi penal que ens volen imposar, doncs cada vegada tindrem més problemes per lluitar i per defensar els nostres drets, però hem de continuar en la lluita. Continua el 4 de desembre, que era el moment en què el govern tenia previst entregar els pressupostos al Parlament. Sembla ser que davant d'aquesta convocatòria el govern li ha canviat el programa al Parlament, però és igual. Nosaltres estarem envoltant el Parlament i fent-los escoltar als diputats de Catalunya la veu del poble de Catalunya. És inacceptable que en el nostre nom facin patir encara més a la gent. I per tant, aquell dimecres, el dia 4, estarem per fer sentir la veu de la gent que està patint, de la gent que estan empobrint, que som la gran majoria. A quina hora és la convocatòria? La convocatòria és el dimecres a les 6 de la tarda.